Aquesta setmana estem a la lectura de Terumà, que Terumà vol dir ofrena, i té un versicle molt famós que diu Beasu limikdash beshahanti betoham, que vol dir i fareu per mi un santuari per tal que jo resideixi enmig d'ells. Això és el versicle 8è del capítol 25. I la pregunta que es fan els savis és: què vol dir això de que li construirem un santuari al Creador i el Creador residirà enmig d'ells i no pas enmig del santuari, que sembla la resposta més lògica? Si construeixes un edifici és perquè algú o alguna cosa resideixi a dintre d'aquest edifici. Però no, ens diuen els savis. Precisament aquesta és la idea principal que té aquest versicle, que és, sí, li construirem un santuari al Creador perquè el Creador resideixi a l'interior de nosaltres, als nostres cors, a la nostra ànima. Així funcionen les coses, i és, nosaltres fem un esforç pel Creador i el Creador ens respon sent incorporat en el nostre interior. Quan nosaltres ens esforcem amb alguna empresa, amb alguna tasca, entregant la nostra ànima, donant el millor de nosaltres mateixos, això ens dona una resposta congruent següent, que és que el Creador residirà en la nostra ànima amb més força. Notarem molt més la presència del Creador. La inversió que hem fet nosaltres en la realitat ens retornarà multiplicada amb un creixement personal. Quan estem a la feina, per exemple, quan estem a la feina i fem un esforç molt gran, això ens retorna amb els clients que estan més agraïts. Això ens retorna amb una satisfacció més gran per part nostra. Quan nosaltres construïm el Mishkan, el tabernacle per al Creador, fem una inversió material, una inversió física, una inversió en el món material, i la resposta ens ve de manera espiritual. És una resposta en l'àmbit de l'ànima. El Creador s'ingressa més a la nostra ànima i ens dona una presència d'esperit més important i més forta. El mateix passa al Shabbat, o el mateix passa quan fem una mitzvah. Quan nosaltres ens entreguem físicament per una mitzvah, donant sedekà o amb l'entrega d'una bona acció, la resposta que rebem del Creador és que ell ens reforça l'ànima, ens reforça l'esperit. Amb aquest esperit treballen els tzadikim. Els tzadikim fan un esforç incansable per transformar el món perquè aquest esdevingui ja l'Olam Abba, perquè tinguem l'Olam Abba ja en aquest món. De fet, tal com diuen els savis, els tzadikim no descansen ni en l'Olam Abba, que allà continuen corrent, esforçant-se perquè hi hagi millora constant en l'estat del món i de l'esperit de les persones. Així doncs, amb aquest esperit hem de treballar nosaltres el dia a dia i complir mitzvot, que és amb l'esperit de la millora constant, de fer un esforç en el material, d'entregar-nos en el material, àdhuc amb les coses més físiques i més materialistes, i d'aquesta manera repercutir a favor nostre una resposta espiritual i d'elevació i de creixement personal. Que tinguem, doncs, un creixement gran per sempre. Shalom.